Començarem aquesta meditació triant un lloc on puguis estar ben còmode, ben relaxat durant una estona sense que ningú et molesti. I començarem posant-te en una posició ben còmoda. Pot ser estirat o estirada, pot ser assegut. I començaràs observant la teva respiració. Com inspires pel nas, com l'aire entra pel nas. Observes el recorregut que fa l'aire i com surt per la boca. Faràs un parell de respiracions i seguidament tancaràs els ulls. Seguiràs respirant, observant com l'aire entra pel nas, baixa per la gola, infla els pulmons i al sortir desinfla els pulmons i surt per la boca. Ets conscient d'aquesta respiració, d'aquesta neteja que fa l'aire amb la respiració. Només fixa't en això, amb el recorregut que fa l'aire a l'entrar en el teu cos i al sortir. Observa el teu nas quan entra l'aire. Observa la teva gola, el teu coll, quan l'aire passa per ell. I observa els pulmons com s'inflen i es desinflen. Com fan un petit massatge al ritme de la respiració. Observem que l'aire que entra pel nostre nas és un aire net, un aire pur, i neteja tot el cos per allà on passa. Aquest aire que entra pel teu nas, imagina't que és com una bola de llum blanca, molt brillant, i que va netejant per allà on passa. Purifica el teu cos, el neteja. I al sortir s'emporta tot el que no vols que formi part de tu. S'emporta els nervis, l'estrès, les toxines, l'ansietat. Tot el que no vols que formi part de tu se'n va amb l'aire quan surt per la boca. Fem aquest exercici de neteja del nostre organisme. Ara t'imaginaràs que una bola de llum entra pel teu cap i va netejant per allà on passa, va purificant, va traient impureses, les transforma amb llum, les transforma amb nitidesa, amb salut, amb energia. Aquesta bola de llum entra pel teu cap i comença a baixar
i et va omplint de llum tota la cara, les galtes. És com si fes una radiografia del teu cos i que per allà on passa va relaxant, va traient nervis, va traient estrès, va netejant tot el teu cos. Baixa per les orelles, per la boca, baixa pel coll. Pots tragar una mica de saliva, si ho desitges, perquè la gola estigui més fresca. Arriba als ombros aquesta bola de llum i va baixant pels braços, pels colzes, i arriba a les mans i els dits de les mans. Notes com aquesta llum surt pels dits de les teves mans en forma d'energia i s'emporta totes les toxines, tot el que tu no vols que formi part de tu, ho treu cap a fora del teu cos. Fas una respiració més profunda i segueixes observant aquesta bola de llum que baixa pel teu pit. Va relaxant el pit i alhora li dona energia i va netejant tot el teu cos. Segueix baixant i neteja tots els òrgans interns, l'estómac, els pulmons, els budells, els ronyons, el fetge, tots els òrgans es van netejant amb aquesta bola de llum, amb aquesta bola d'energia que va baixant pel teu cos i s'emporta tots els nervis, totes les tensions que tens acumulades. Arriba a la cadera, relaxa aquesta cadera i ja notes tota la columna vertebral, tota l'esquena ben relaxada, il·luminada amb aquesta llum, amb aquesta energia vital. Tota la columna vertebral, des de les cervicals fins al sacro, està relaxada i plena d'energia. Aquesta bola de llum va baixant per les teves cames, per les teves cuixes. Relaxa les cuixes, arriba als genolls. Pots fer un petit moviment en els genolls, els pots contraure i relaxar per acabar de treure totes les tensions acumulades. Aquesta bola de llum segueix baixant fins als turmells, els peus i els dits dels peus, i surt pels teus dits dels peus. Estàs completament relaxat, relaxada, ple d'energia, ple de llum. El teu cos està completament net de tensions, de toxines, de nervis. Està ple d'energia vital, d'energia neta, energia pura. Et notes més lleuger. Notes que el teu cos està completament relaxat. I ara ens transportarem. T'imaginaràs que ets una gota d'aigua. Una gota d'aigua que està en un núvol, en un dia de tempesta.
Aquesta gota d'aigua està juntament amb altres gotes d'aigua en aquest núvol i de cop comença a ploure i caus lliurement d'aquest núvol cap a la terra, juntament amb moltes altres gotes d'aigua en forma de pluja. Notes com flueixes pel cel i caus en un riu. Allà t'ajuntaràs amb moltes altres gotes d'aigua. Estàs en un riu a dalt de la muntanya. Mires al teu voltant i veus una muntanya amb molts arbres, molts prats. I estàs en un riu d'aigua cristal·lina, aigua molt transparent. I et sents fresc o fresca, et sents fluir. Et sents pur. I vas baixant per aquest riu net, cristal·lí d'aquesta muntanya. Et notes que està juntament amb moltes altres gotes d'aigua fluint per aquest riu i vas baixant molt lleuger. En aquest riu et pots trobar moltes pedres, però tu les esquives perquè vas fluint. No qüestiones per què hi són aquestes pedres. Simplement les esquives. Alguna et costa més que l'altra, però vas baixant per aquest riu amb aquesta aigua neta i pura. Vas observant al teu voltant i vas creuant prats plens de flors, boscos amb arbres frondosos. Observes les fulles com es belluguen amb el vent i vas baixant per aquest riu. Creues pobles i et vas trobant troncs pel camí, pedres, però no qüestiones per què hi són. Simplement et deixes portar pel vent, per l'aigua i vas baixant per aquest riu. Hi ha moments que l'aigua és més densa, té fulles, no és tan cristal·lina, però tu la travesses igualment, vas passant, vas fluint i et desinfectes. Te n'adones que tot això és extern a tu. Tu ets una gota d'aigua neta, pura. I si tu no vols, ningú et pot infectar, ningú et pot embrutar. Segueixes baixant per aquest riu fins que arribes al mar. Un cop arribes al mar, t'ajuntes amb moltes més gotes d'aigua i aquestes són molt diferents a tu perquè són salades. Però tu segueixes flotant pel mar, gaudint del vent, jugant amb el vent en forma d'onades. Pots jugar també amb els animals marins, els observes, estàs amb ells i vas gaudint d'aquest vaivé de les onades i vas jugant amb el mar, vas fluint. Res et preocupa, ets aquella gota d'aigua fresca, neta i pura que estava dalt del núvol. L'únic que ha canviat és el lloc on estàs.
Jugant amb les onades, arribes a una platja. Arribes a una platja amb una sorra blanca, una sorra neta i un sol brillant. Et trobes que ja no ets aquesta gota d'aigua. Tornes a notar el teu cos físic, que estàs estirat, que estàs estirada en aquesta sorra blanca, que està calenta pel sol i estàs molt a gust. Notes com el sol escalfa el teu cos, notes la brisa del vent que et refresca i t'acarícia. Estàs molt a gust, molt relaxat, molt relaxada. Notes que ets una persona lliure, una persona neta, una persona pura. I t'adones que com la gota d'aigua, tot l'extern és el que canvia, però internament segueixes sent tu. Segueixes sent energia, energia pura. Segueixes tenint la teva essència. I per molt que l'exterior canviï, tu sempre seràs el mateix, la mateixa ànima. Comences a notar la teva respiració. Pots començar a fer respiracions més profundes. Comences a notar el teu cos físic. Pots començar a bellugar molt lentament els dits dels peus i els dits de les mans per tornar a ser conscient del teu cos. Però ara el veuràs des d'una altra perspectiva. Sabràs diferenciar el que és extern del que és intern. I sempre que necessitis connectar amb tu, et convido a fer aquesta meditació. Molt lentament i sense presses. Quan estiguis preparat i quan ho desitgis, et podràs anar incorporant. Desitjo que t'hagi agradat aquesta meditació i gaudeixis d'aquest meravellós dia.